Als 6 anys, els infants ja es troben en l'etapa escolar pròpiament dita. Compten amb molta més autonomia personal i tenen majors capacitats cognitives en àrees com el llenguatge, la memòria, l'atenció i la capacitat de raonament més abstracta. A partir dels 5-6 anys, l'infant va sent capaç de reconèixer els dies de la setmana, les hores i la seqüència d'activitats que ha de realitzar per arribar als seus objectius. També identifica conceptes com matí, tarda, nit, ahir, avui, demà o sempre mai. Ja té, en aquesta etapa, una memòria consistent i té gairebé consolidada l'estructuració cognitiva de l'eix espai-temps. Aquesta maduració global implica, també, la possibilitat d'adquirir un domini del ritme molt important a l'hora de preparar-se pels aprenentatges escolars, com ara la lectoescriptura i el càlcul. En conclusió, diríem que aquesta major autonomia personal i aquestes majors capacitats cognitives, en general, fan que la durada i la freqüència de les separacions de les figures de referència no sigui tan important com abans. Així doncs, a partir d'aquesta edat, i si el procés evolutiu de l'infant ha cursat sense retards o incidències, podríem dir que els nens compten amb capacitats cognitives suficients per tolerar alternances entre les llars familiars i poder incloure més d'una pernocta intersetmanal. Finalment, es recomanaria que la separació de qualsevol dels seus progenitors no superi els 4 dies.